Avui fem 16 anys del taller de ioga. Un 1 de febrer de 2008 inauguràvem el nostre centre i ho volem celebrar amb tu. Però no avui, el dia 24, dissabte 24 de febrer, apunteu-lo. Tu també apunta-ho, I reserveu, perquè farem una sèrie d'activitats que valen la pena, per exemple. Tot un dia d'activitats gratuïtes i obertes a tothom. Llavors començarem al matí, a les 10:30, Una masterclass. una sadhana de llarga. Calculem 2 hores i mitja, però no us espanteu, hi haurà molta cosa, serà fàcil de seguir. Una pràctica completa amb asana, relaxació, pranayama, meditació i cant de mantres. Al final cantarem. Llavors, a la tarda vindrà el nostre mestre, el Julián Peragón, i ens farà una xerrada que també podreu seguir per Instagram Live sobre el ioga i l'ètica, és a dir, els valors del ioga. Que són la part fonamental, és la base que hauríem de tindre memoritzat i dintre del cap. Al final el ioga és per la vida. I acabarem amb la Mònica Costa, que ens farà una sessió de moviment expressiu Rio Abierto. I el dijous abans, també per Instagram Live, la Marta Carrillo ens farà també una xerrada sobre l'autoestima. Ens presentarà el seu curs El camí de l'autoestima, que ara enceta una segona edició. Llavors, com ho farem? Dilluns publicarem a totes les nostres xarxes socials, a l'estat de WhatsApp, per aquí, per Instagram, per Facebook i per YouTube, l'enllaç on us podreu apuntar per assistir a aquestes xerrades. La nostra sala té un aforament limitat, normalment sempre l'omplim, llavors guarda't la data i dilluns estigues atenta a les xarxes per apuntar-te. T'esperem. T'esperem!